Bon dia, som aquí a Ràdio Tordera presentant una activitat organitzada per Òmnium Cultural i és que en el marc d'aquest 8 de març, des d'Òmnium al Maresme, entrevistem dones en trajectòries professionals diverses per posar en valor el paper de la dona en aquestes diferents professions. Volem destacar les principals adversitats i també les principals discriminacions que a dia d'avui encara patim les dones. Volem mostrar referents perquè el canvi és possible. És per aquest motiu que avui hem convidat a l'Anna Rodríguez, la Mercè Sant Juan i la Maria Pignatelli a aquesta taula rodona que porta per nom Dones en Moviment, Tordarenques Referents. Comptem, com hem dit, amb l'Anna Rodríguez, que és exballarina professional i pedagoga de la dansa, formada a l'Institut del Teatre en el grau professional de dansa i que acaba la seva formació en el postgrau a Sevilla i a Madrid, integrant de diverses companyies de dansa de Barcelona, fent temporada al Teatre Grec, Palau de la Música, Teatre Coliseum, Barcelona Teatre Musical PTM, Festival Nonart, Teatre La Llotja, Lleida, Teatre Jardí de Figueres, Teatro de Madrid i realitzant gires europees per França, Alemanya, Anglaterra i Romania. Actualment, l'Anna és pedagoga de la dansa i durant 10 anys ha estat cap del Departament de Dansa al Centre de Formació Artística del municipi de Tordera, creadora i directora durant diverses temporades de creacions de dansa inclusiva en els centres educatius del poble, realitzant recentment la supervisió docent i pedagògica de l'estatge de dansa del Festival Castell de Peralada. Benvinguda, Anna, i moltes gràcies per ser-hi. Bon dia. També comptem amb la Mercè Sant Juan, que és exesportista d'elit i emprenedora. CEO i productora executiva de Menos Cabeza Más Corazón, una agència de màrqueting digital, fundadora de Gordon Sin, una agència de màrqueting digital, escriptora del llibre Sé quien quería ser, conferenciant, coach i mentora, especialista en supervisió, motivació i hàbits, i esportista de reptes d'ultradistància, Ironman, Titan Desert. Benvinguda i moltes gràcies per ser-hi, Mercè. Moltes gràcies. I comptem també amb la Maria Pignatelli, que és alumna de l'Escola de Pastors. Familiarment ha estat sempre vinculada al sector primari, però no va fer aquest camí professional a nivell de formació en un primer moment, fins que després de molt temps valorar-ho es va afegir a aquesta aventura i ara actualment està formant-se a l'Escola de Pastors. Benvinguda, Maria, i moltes gràcies per ser-hi. A vosaltres. Introduïdes les nostres ponents d'avui, és el moment de parlar d'aquests assumptes doncs, que ens preocupen encara a dia d'avui, però que també ens han d'encoratjar a seguir en aquest camí. És per aquest motiu que començarem parlant una miqueta de quins són aquests reptes diaris que tenim, que teniu, en definitiva, en les vostres professions actualment, associats al fet de ser dona. Si vols començar, Anna, per exemple. Vale. Començo jo en el meu... En l'àmbit, per exemple, de ballarina professional, jo estic formada en el món de la dansa espanyola i del flamenc. Aleshores, tot aquest món és molt retrògrada i molt guiat per homes, a nivell de que, si us hi fixeu, el simbolisme de la col·locació d'un tablao flamenc, qui guia tot són els homes. Aleshores, clar, quan jo estudiava no era potser tan conscient, no? Però veient-ho després... quan et fas gran, evoluciones i te passen coses, dius, ostres, aquesta tradició, vull dir, és important conèixer-la, no? Vull dir, estudiar-la a nivell de tradició, però és tan important practicar-la, no? L'estar tan dirigida per homes, a més que quan estàs allà ballant professionalment estàs exposada, és a dir, estàs venuda, és a dir, tot ho dirigeixen ells, no? Aleshores, bueno, jo em replantejo si... Sí, és interessant el practicar-la quan ho estàs estudiant en una edat temprana de 15 a 16 anys, no? Quan tot t'estàs formant com a dona, la teva personalitat i tal. Llavors, bueno, crec que és molt important trencar tots aquests patrons. Ja s'està fent durant anys, no? Hi ha companyies com, per exemple, Les Migues, no? Que tots són dones, qui porta la guitarra és una dona, vull dir, és un grup format per dones. Sí que és veritat que hi ha, van trencar-ho molt la Maite Martín i la Belén Maia, que va ser una dona i dona que te canta, te toca i ho fa tot entre dones. Vull dir que és molt interessant trencar tots aquests patrons des de l'àmbit de l'art, de la pedagogia, de l'esport i tal, per obrir camins, no? Per obrir ments i perquè ens aportin coses noves. Molt bé. O sigui que una mica el resum en aquest punt és que
que hi ha unes assumpcions que estan preapreses, però que potser hi ha bri d'esperança perquè s'està trencant, no? Exacte. O sigui, que és interessant saber d'on venim, però també sobre on volem anar, no? O sigui, qüestionar-nos el com poder trencar o obrir camins nous d'aquestes situacions que no estem còmodes. I, Mercè, en l'àmbit esportiu i en l'àmbit potser del coaching i també de l'emprenedoria, quins serien els reptes associats? Mira, jo et diria que dintre del que és el món del màrqueting digital, la veritat és que s'ha fet una evolució a passos agegantats i ara la dona, realment, jo quan vaig començar fa molts anys, que vaig començar amb el màrqueting no digital i llavors em vaig adaptar i vaig ser una de les primeres persones empresària, dona, especialitzada en xarxes socials, quan abans, me'n recordo, encara només hi havia Twitter. Llavors sí que és cert que en aquell moment l'agència tradicional era una agència liderada, dirigida i portada per homes, i els alts càrrecs eren tot homes. I a nosaltres ens tenien, encara que estéssim molt ben formades, sempre semblava com la seva mentalitat era la secretària que porta el cafè, no? Llavors, jo estic molt contenta de, en aquest àmbit, haver pogut veure una evolució tan bèstia, perquè és veritat que hi ha sigut, hi ha moltes dones ara directives en el món de les arts gràfiques i en el món del que seria el màrqueting digital. Jo crec que, i en publicitat també, aquí crec que hem sabut jugar molt bé les habilitats comunicatives que tenim les dones. I les habilitats també directives, que vulguis o no, són bastant diferents a les habilitats directives que tenen els homes. Això és una cosa que m'he trobat. I al principi era com una barrera, però, ostres, ha anat, per la nostra manera de fer, per la nostra manera de dirigir, per la empatia que a vegades demostrem, no vull dir que els homes no en tinguin, però ells tenen una direcció molt més autoritària i nosaltres som molt més de conciliar, de parlar, d'organitzar. Som organitzades per naturalesa, molt més que un home. Llavors, a l'hora de planificar i fer certes tasques, doncs ens hem anat guanyant aquell lloc. Llavors, estic molt contenta perquè ara, ostres, em relaciono amb moltíssimes dones. De fet, Gordon Sin, només hi havia un home. Sempre hem sigut dones, però perquè ens hem entès superbé i no perquè fossin menys o, més o menys professionals ni res, no, ens hem entès molt bé. I ara hi ha una gran conciliació entre home i dona dintre de l'agència. Ningú, cap home li estranya que una dona la ascendeixin i sigui la seva jefa. Per tant, a veure, cap, en general. Llavors, aquí jo estic molt contenta per aquesta evolució. Fins i tot, però encara segueixen havent-hi, vull dir, hem evolucionat molt, però encara no hem arribat on hauríem d'arribar. I en el del món de l'esport, jo he fet esports molt relacionats amb esports masculins. Primer, atletisme. Per tant, l'atletisme, ostres, te'n donaves compte, no?, de que l'atletisme, per començar, ja és minoritari, per tant, ja no et veia quasi ningú, i a sobre, després, doncs, hi estem les categories, no?, dones, ho estem veient amb el futbol, estem veient, per exemple, les noies amb la selecció espanyola que guanyen tal, què s'emporten i què s'emporten els homes. Està claríssim que aquí hi ha interessos creats de lo que és publicitat, tal i qual, però és un reflex de la societat. Correcte. D'acord? De com es valora una cosa o es valora una altra. I en aquest món, doncs sí que realment s'ha evolucionat, però d'una manera molt més lenta. Per exemple, després de l'atletisme vaig fer ciclisme. Llavors, dintre del ciclisme, aquestes proves que us deia Titan Desert, que és a travessar el desert en bicicleta, Ironmans, i em trobava amb quantitat de dones a la carretera, en els entrenos i tal, que sempre anaven molt soles, però que a més mai s'atrevien a competir, perquè el món en el que es trobaven era tot homes. Us diré que jo la primera Titan Desert que vaig anar al desert, només hi havia, és a dir, no hi havia, abans no hi havia vestuari d'homes o de dones, era tot conjunt, amb una sèrie de necessitats especials que nosaltres tenim. Nosaltres, per començar, no fem pipi dretes, no? Vull dir, així està clar. Llavors, hi havia una sèrie de coses com supernormalitzades a les quals, si tu volies anar-hi, podies anar-hi, però t'havies d'adaptar. Llavors, això ha evolucionat, però més lent. Crec que fa
dels últims 5 anys cap aquí està havent-hi un canvi i amb aquests 2 últims anys crec que també s'ha notat molt el canvi, segurament gràcies a pues això, no? A algunes esportistes més mediàtiques o algunes a tenir coses, referents, a tenir referents, a tenir referents. I ara pues, ja et dic que la Tita Endesa, quan vaig anar la primera vegada, crec que érem 4 dones, i a l'última edició crec que ja n'hi havien quasi 80. Yeah. Sí. Llavors, en quant a el que em deies de com està aquest sector i el meu sector i com m'hi he sentit i com m'hi he vist, s'ha de dir que a vegades, moltes vegades, m'he trobat amb homes de me quito el sombrero, mira... Mira aquesta tia, com le da, com va... I més respecte. Uh-huh. En canvi, també m'he trobat totalment al contrari. A vegades se m'ha com supervalorat el fet de... Ostres, però si és dona, i mira-la el que està fent, no? Llavors, clar, en aquell moment a tu et dona com un ego molt gran, però realment dius, a veure, no tindria per ser... perquè ser així. Bueno, perquè hi ha una infravaloració prèvia, clar, prèvia, no? Sí, llavors, sí, sí. Bueno, hi ha moltes... En aquell moment et sents bé, però realment després penses i dius, home, no, és que ja de base m'estan pensant que sóc una merda, no? Vull dir... És que jo crec que això va molt lligat amb el que deies anteriorment amb el tema del món del màrqueting, que quan les dones lideren ho fan bé, però costa que costa, arribin a liderar. Costa que es faci la imatge d'una dona capaç de, perquè bueno, doncs portem tota aquesta motxilla, que és la mateixa motxilla que esmentava l'Anna, no? De sempre s'han fet les coses així i el canvi implica un sobreesforç molt gran. Mm-hmm. Em has fet pensar moltíssim amb això que deies del tema del vestuari. Jo treballo en una empresa on es fa manteniment, on hi ha tallers, i fins fa 10 anys, em penso que és, no hi havia vestuari de dones. I les dones, les poques que hi havia en un inici, s'havien d'esperar que tots els homes es canviessin per exacte, poder fer allò, no? I al final és això de dir, si no pensem tampoc les infraestructures, és molt difícil que les dones accedim a aquests llocs doncs, que històricament han estat pensats o que els feien els homes o que hi ha hagut aquests rols, no?, associats als homes. Totalment. I Maria, què ens expliques tu d'aquests reptes? A veure, ja et dic jo, des de la meva posició d'alumne i que estic entrant en el sector, però diria que, bueno, és evident que és un sector molt envellit, és un sector molt masculinitzat, tot i que hi ha, sí que és cert que hi ha una generació prèvia a la meva, de dones ja que s'han posat al davant, de fet, organitzades i molt potents i que es mouen molt, però no deixen de ser minoritàries i es troben pues, amb els conflictes que comporten pues, un sector tan tancat, tan hermètic, tan en caiguda lliure, no? I és així, sí. Moltes vegades, en el món de la ramaderia també hi ha la cosa aquesta de... Això que deies, no? Com de ciclista que t'aplaudeixen ja, pues, allò també és com de... Ai, mira, és que només li fan gràcia els xais petits. Bueno, no, és que potser també m'agrada fer una altra cosa a part d'amamentar xaiets. Vull dir, no sé, tinc braços, tinc músculs, puc fer coses de força, puc fer... Saps? Mm-hmm. I és validar-se constantment també a nivell corporal, perquè on te vas tu, saps? Sí. No, que al final és molt important trencar amb tot aquest estigma i sobretot doncs, tenir dones com vosaltres que són referents en el seu àmbit i que suposen un exemple per les futures generacions demostrant doncs, que sí que es pot, que sí que podem i que tenim les habilitats i que l'únic que necessitem és que se'ns deixi l'espai per fer-ho i que no haguem de lluitar contra corrent, no? Exacte. Una mica. En aquest sentit, volia afegir que sí que és veritat que justament a l'escola de pastors d'aquí de Catalunya ho cuiden bastant perquè hi ha com molta perspectiva de gènere, i de fet sempre, bueno, els últims anys majoritàriament hem sigut noies les alumnes, o sigui que bueno, que hi ha la visió aquesta. Molt bé. Canviem una mica de pregunta, encara que jo crec que se n'ha parlat bastant. Quines implicacions creieu que té directament ser dona? Una miqueta, potser, jo crec que potser en perspectiva de futur. Anna, tu ets referent, tu estàs amb futures, potser, professionals de la dansa, llavors és un paper molt destacat. Jo crec que Mercè et passa bastant. Jo crec que Maria, en el fet d'estar en un sector que s'està trencant moltíssim ara, doncs també et passa això, no? De dir, doncs, si ara està molt masculinitzat, si aconseguim ser dones ara, doncs demostrarem doncs, això, que es pot fer.
Anna, no sé, tu què en penses? Jo crec que com a pedagoga tenim una responsabilitat enorme, perquè al final estem educant nenes, en el meu cas, que es convertiran en futures dones, que estan formant la seva personalitat, s'estan descobrint i s'estan qüestionant el món en general. A mi m'ha canviat moltíssim el fet de ser conscient del llenguatge, no? El llenguatge que utilitzem. Ara que has dit, per exemple, Iron Man, per què no Iron People, no? Totalment. Perquè Iron Totalment. Man ja, vull dir, ja no et sents reconeguda, no? Ja no hi caps allà, no? Vull dir, ja la porta d'inici ja la tens tancada. I és molt important en una classe de dansa com a docent, doncs, assumir aquesta responsabilitat i ser, ja dic, totalment conscient, no?, de com dones les informacions. No és el mateix dir, no, això no ho fas bé, això no es fa així. Com dir, ostres, per què no ho provem d'aquesta manera? No, proveu així, això... O sigui, donar com les informacions des d'un costat pues, més amable, més acompanyant, no? I ja et dic, és una responsabilitat enorme poder-les formar com a dones segures, dones amb autoestima, dones capaces d'utilitzar la seva veu, tinguin 10, 12, 25, 40 anys, però que tinguin aquesta eina i que puguin dir i alçar la veu davant de qualsevol cosa que no els sembli bé, sigui al carrer, sigui a casa, sigui amb la parella, sigui a la feina, però que tinguin aquesta capacitat d'utilitzar la veu, una veu que tradicionalment se'ns ha apagat i se'ns ha negat, no? Bueno, és que això és feministitzar, jo crec, sí. En definitiva, la nostra actuació. O sigui, ser feminista vol dir entendre'ns i no haver de tenir una actitud masculina de cridar, de dir no, sinó de buscar alternatives també per generar la reflexió i veure doncs, que hi ha diferents maneres de fer i que poden ser respectuoses. Mm. Jo crec que generar una actitud inconformista davant de... No? De no acceptar el que ens ve donat a nivell tradicional, a nivell família o escola o feina, sinó imposar... No imposar, sinó obrir un camí al diàleg de poder trobar espais que ens tractin de manera igualitària. Mira, jo estic molt d'acord amb el que deia, sobretot amb tot, però amb el tema de lo que és el llenguatge. Jo aquí, és algo que, sobretot amb el tema de... Jo he fet també moltes conferències amb dones que estan amb tema de... amb problemes i amb exclusió social. I durant el llarg de també tota la meva carrera, tant esportiva com professional, el que siga, jo, per exemple, haig de dir que vaig tindre molta sort amb els pares que vaig tenir. I això perquè ara també volia extrapolar de, no només a l'escola, al no sé què, sinó que, clar, quan tu ets petit i realment, depèn de com et parlen, què et diuen i què et fan sentir, tu ja estàs creant, a més, amb una base, sabem que els primers anys de vida són importantíssims, doncs com tu et sentiràs i et mostraràs davant del món, no? Llavors, doncs, jo vaig tenir molta sort en aquest sentit, que els meus pares em van criar donant-me fe de totes les capacitats que tindria, tot el que em podria trobar en aquest món, però sense enganyar-me. El meu pare em va dir, et tocarà viure un món on... I te parlo de fa... Jo tinc 50 anys. Llavors, el meu pare, de petita, jo me'n recordo, em va dir, et tocarà viure en un món on t'hauràs de demostrar molt més... per poder estar en el lloc que estarà un home. Però tu tens totes les capacitats i pots ser igual o millor que un home, no? I em deixava totalment llibertat per córrer, per pujar als arbres, per fer el que em donés la gana i no tan brutes. A nivell familiar no em van tractar mai com una nena amb restriccions, me refereixo. Com una nena, claro. Però me refereixo amb aquelles restriccions, no? Que a vegades el nen fa alguna cosa, i això m'està passant molt avui en dia. Tu veus de... I amb els nens al revés també, eh? Sí, sí. On te vas amb aquesta camiseta rosa? Sí, sí. O estàs jugant amb nines. Tu el que tens que fer és agafar la pilota i anar a jugar a futbol. Llavors, jo crec que si volem evolucionar les dones en aquest sentit, també hem d'evolucionar amb tots els sentits. Perquè també als nens de petits els estan dient, els nens homes, com han de ser. I llavors aquí és on es creen les grans diferències. Sí, sí, els rols de gènere, en definitiva. Els rols de gènere. I això és una... Això, al final, crec que és com la base del que hauríem d'intentar superar, perquè si tu de petit aquests rols de gènere ja no existeixen... Tens llibertat. És llibertat. És de igual a igual. Et poses a jugar a pilota amb una nena, amb la teva veïna, amb el no sé què, amb el no sé quantos, i no li dones importància. Crec I això que és... va molt lligat amb el que deia la Maria, sí. De... Jo també sóc forta, no? Sí, una mica? Sí, sí, totalment. És... Vull dir, és que no hi ha res a afegir perquè és
subscric tot. Mira, hi ha una campanya que es va fer arrel d'un estudi d'una marca esportiva que tots coneixem, però que no cal dir, doncs era l'estudi de que agafaven amb una nena i a uns nens des de molt petits fins a l'adolescència i els deien el missatge de corre com una nena. Run like a girl. És el vídeo amb el que jo em vaig fer feminista, eh? Vale. Jo, llavors, saps perfectament de lo que parlo. Llavors, és que és molt revelador. Mira, escolta, tu és boníssim. Explica'l tu, que jo he parlat molt. Però és que és molt bo. És a dir, al final, te'n dones compte com la percepció depèn de certa edat, et va canviant per les influències. Tu neixes pensant que corres i ets superpotent i... Però, clar, i els nens corren com una nena. Inclús les nenes arribava un moment que tot això també canviava en el concepte amb l'evolució dels anys. Llavors, importantíssim, el que deies tu de com parlem, què ens creiem, què transmetem, no? Llavors, jo crec que aquesta força, aquesta vitalitat, no la competició, tampoc no m'agrada jo l'exclusió, no? Sinó, ostres... Anem a demostrar que podem estar tots i que ningú està ni per sobre ni per sota i que tots tenim les mateixes possibilitats. És que al final, jo crec que el resum és, precisament en el vídeo que comentaves, dir-li què vol dir córrer com una nena? Corre tan ràpid com pugui. Sí. I és això. O sigui, què vol dir ser dona? Doncs fer tot en la nostra màxima expressió. No vol dir fer-ho d'una manera o d'una altra. Vol dir fer-ho tan bé com podem, que al final jo crec que el feminisme és això el que ens ensenya. Molt bé, sí. No sé, Maria, si tens alguna cosa a afegir-hi en relació a això que hem estat parlant en aquest blog. Estic bé. No, és que vaja, tots són... Sí. Tot té molta relació i a més és molt sa perquè estem parlant doncs amb diversitat i amb molta amplitud, però anem a concretar una miqueta, si us sembla, en relació a les discriminacions concretes que podem patir en el nostre àmbit professional pel fet de ser dones. Jo crec que s'han comentat moltes, però potser no sé si hi ha alguns rols concrets doncs, que teniu la sensació, o barreres d'entrada, per exemple, que això també n'hem parlat. Endavant, Anna. Jo ara mateix no se m'acut ninguna. Tu potser t'has trobat alguna, no? Clar, és que el meu sector és un sector molt femení en general, és a dir, si ho arreles al sector de la dansa més espanyola, flamenca, que és algo com més, no, de... Jo, a veure, sí que m'he trobat amb moltíssimes coses. El problema que hi ha, que veus, ho has fet molt bé, ens costa de detectar perquè ja estem molt acostumades. Clar, és que el problema és aquest. Però si tens una direcció masculina, essencialment, potser això és una part, no?, d'aquesta... Sí, quantes dones directores totalment. Ens trobem? Clar, mira, hi ha una cosa que és molt important, que també això hi ha un estudi psicològic i està demostrat per neurociència, que quan una dona parla davant de... homes, el nostre to de veu i la nostra manera d'expressar-nos, que ells són com més directes, contundents i tal, es perden en el diàleg. Això està demostrat científicament, però això és perquè també qui els ha dirigit i d'on han arribat ordres és de els homes. ¿Vale? Llavors, és com que hi arriba un moment que un discurs... Nosaltres som molt més d'explicar i enrotllar-nos. Som rodones, nosaltres. Som, sí. No? Som circulars. Ells, sí. També perquè ens han ensenyat, crec, a justificar-nos. A justificar-nos. Sí. I a donar qualsevol la volta, cosa, i abans de dir alguna cosa, espera't que... Que ningú s'ofengui. Exacte. Sí, llavors, que tot estigui bé. Ens han sobre... No sé, jo crec que ens han posat una pressió molt gran en relació a això. I jo crec que aquí tens molta raó, i això és molt important, per el que dèiem també del comunicar, però no en el comunicar amb si, sinó quan tu estàs en el teu dia a dia rodejat d'homes. Mm-hmm. Ha sigut el meu cas, perquè vaig estar al món de l'automoció, he estat en el món de l'esport molt masculí. Llavors, és molt important que sapiguem que no cal donar-li tantes voltes ni posar les coses tan planeres. Mira, ara potser et diré una cosa que, clar, com que és un home i és directiu i, a més, mana i no sé què... Mm-hmm. No. Vull dir, hem de parlar amb el nostre llenguatge, que hem de començar a aprendre quin és. Mm-hmm. I és un llenguatge decidit, un llenguatge contundent, que no vol dir... Dur, no vol dir que agressiu. Exacte, sinó contundent, simplement. És a dir, que realment se'ns noti que ens creiem qui som i què estem dient. És així.
no tinguem aquella por de ai, vale, i anar-nos fent petits perquè ara tinc que dir això i tal. I això inconscientment ha passat molt. No, i el que passa també, jo crec que amb aquest excés de justificació, al final quan mostrem un criteri tècnic, un criteri professional que està, hem après treballant, estudiant, formant-nos, ens costa molt de vegades dir-ho precisament perquè potser no pensa, no, potser aquesta persona... No, no, ens hem de creure que tenim el criteri professional i l'hem d'expressar. Totalment. I ja està, i si a algú no li agrada, doncs està equivocat perquè nosaltres tenim aquest, bueno, aquest recolzament formatiu. Mira, això ho lligaré a nivell dansa perquè els vincles són increïbles. I és que antropològicament, és a dir, nosaltres, què feien les dones? Es quedaven a casa cuidant els nens, netejant i tal, què feien els homes? Anaven a caçar, no? A nivell de dansa és al·lucinant perquè en aquest, dins d'aquest estil les dones tenim, ens ensenyen una manera de ballar i els homes una altra. És a dir, tota la manera de ballar dels homes és lineal i la de les dones és tota rodoneta. I ho lligo també que a nivell dels suïcidis a nivell mundial són més elevats els dels homes perquè van i estiren. Sí. I el de les dones anem, ens ho pensem, és a dir, li donem voltes. I és al·lucinant com tot això a nivell ancestral ens va acompanyant i clar, s'ha d'entendre d'on venim, eh? I venim d'aquí, de quedar-nos a casa, cuidar de les criatures i els homes van a fer les feines d'homes, no? Sí, sí, perquè nosaltres no les podíem fer, exacte. Oi? I perquè tu, vull dir, ja tenies prou amb els teus 10 fills com per estar... O sigui, feies això al màxim, posar una mica de lleteta als xaiets i ja està. Clar. I agafar el tractor, per favor. Saps? Clar. Sí. És que a part, en el sector aquest també hi ha com la cosa de, com de que les infraestructures et validen, no? Perquè com del tractor més gros, els camps més tal, la família més tal... Llavors hi ha aquesta dificultat afegida, però sí. Això. Sí, més en l'àmbit ramader, potser si es responsabilitza tant a la dona de la criança, al final l'home és qui porta, qui s'encarrega de cuidar el ramat i per tant qui porta potser no, doncs, l'economia familiar i per tant mereix un respecte diferent. Sí. O... No clar, sé, si tens aquesta rols, sensació. No? Potser, clar, clar, és a dir, els rols, perdona, sí, sí, però no, no, els rols de lo que ella parlava i que hem anat assimilant, tants homes com dones, arriba un moment doncs, que és que sabeu a tots es veu reflexat a tots els sectors. I jo aquí et diria una cosa que també he experimentat. Moltes vegades, i ara el que diré, pot sonar que dius això ho tallarem. Perquè s'ha de saber entendre dintre el context que ho diré. A vegades nosaltres, les dones, ens posem en un rol. Sí, totalment. No... Però perquè ens han socialitzat d'aquesta manera. Però també tenim molta responsabilitat amb sí, això. Sí. És a dir, amb els nostres fills, amb les nostres filles, però nosaltres mateixes, perquè jo tinc quantitat d'amigues i moltes vegades que he fet conferències, no, clar, és que el meu marit cada dia, l'emplega de la feina i tal, se'n va al gimnàs. I jo, clar, m'haig de quedar aquí cuidant els nens. Vale, doncs perquè no. Ho permets, perquè tu ja t'has... I a més, aquella persona està acostumada a veure't en aquest rol, però és que potser no t'hi ha col·locat ell, potser t'hi has col·locat tu. Però també perquè també és per molt... Has de trencar, eh? I has de trencar. Per esgotament, sí, però bueno, arriba un moment que dius a mi em toca això, llavors això és superimportant. Però perquè està preassumit, clar. I clar, i tu has d'agafar amb tota la teva valentia i dir, ei, que no. Clar. I llavors és quan tot es descol·loca perquè tu ets la persona clar. Que has de fer el sobreesforç de dir, això... Doncs més igual com ho feien els nostres avis. En aquesta casa es farà d'una manera diferent. Per tant, aquí tots partim de zero. Una persona del meu entorn va adoptar una criatura i va tenir primer una criatura per natural i després va adoptar una criatura. I ella sempre diu que, sempre li deien, no, és que tu quan ets mare, no tant el cor, no tant el batec, i quan va adoptar la criatura va dir, aquí els dos partim de zero. Aquí no hi ha batec, aquí no hi ha cordó umbilical, aquí, si tu no et responsabilitzes de la criança... És perquè tu no ho estàs fent bé, perquè aquí no hi ha cap mena d'excusa. El que però passa és que acabes... El problema és que quan ho tens de manera natural també hauria de ser així. Correcte, dir... sí, però és, una... però és un mite. Rol... Sí, sí, totalment. I al final, no, o sigui, el problema és tant que jo crec que és un sobreesforç nosaltres plantejar el no. Totalment. I a part hem de passar tota una armadura que tenim de justificació. O sigui, perquè surti el no, o sigui, si ja és difícil enfrontar-lo, hem de trencar amb tants mecanismes... Han absolutament integrats. Sí, t'has de justificar, perquè llavors et diuen mala mare, et diuen... Bé, estic crec... totalment d'acord, però és justament això el que hem de trencar. Ens ha de ser igual, totalment correcte. Igual, el que diguin o opinin els altres. Ningú et pot dir qui has de ser. Correcte. Ni, sí, sí.
I et diria més, eh? I a vegades, quan estem parlant de gent adulta, ni el teu familiar, ni el teu marit, ni la teva mare, que potser té una... És a dir, ningú t'ha de dir el que és correcte o no. Tu ja tens una consciència, tens una intel·ligència i saps el que tens que fer. Llavors, a l'adonar-se'n compte, de vegades també fer aquesta reflexió de no sóc feliç, no estic bé, em trobo un munt de barreres, que jo... M'ha passat a moments a la vida i sentar-me i dir, vale, aquestes barreres per què existeixen? Me les han posat, però moltes me les he... Te les has cregut? Me les he cregut. Me les he ja hi eren i jo dic, d'acord, doncs això és el que em toca. Això no? És el que em toca. I callant, i sense dir res, m'he posat en el meu puesto. Agafant un rol que potser no em toca o no tinc que agafar. O no vols. O no vols, correcte. O no vull. Simplement, llavors, important el dir, no, no, jo m'ho crec, jo ho sé, me'n dono compte que aquí, ara, en aquest... A vegades són aspectes superminsos i petits de la vida, de dir, no, no, agafo i ara mateix me n'estic donant compte de que això no, i vaig a treballar-ho i a fer-ho. I m'és igual tot el que se'n giri en contra. Passa que és molt difícil perquè quan tu obres la boca i expresses el que vols, ostres, moltes vegades el teu entorn es desmunta. Quan portes molts d'anys dient amén, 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 amén. També n'has de ser conscient. Però és que és l'única sortida. Correcte. I l'única manera de fer que les nostres filles i que els nostres fills creixin en un ambient sa és nosaltres ser referents. O sigui, nosaltres demostrar que sí, que s'ha de fer i que la maternitat i la paternitat és compartida i que no hi ha, no sé, no hi ha un excés de responsabilitat ni per l'un ni per l'altre i que tots tenim el mateix dret doncs, d'anar al cine, d'anar al gimnàs i de quedar amb els amics. I de fer el que vulguem, vamos, i dedicar-nos al que vulguem i ja està. Sí, sí. Molt bé, doncs lligat una miqueta amb això, quins creieu que són els deures que tenim com a societat o que poden tenir també les administracions públiques? Ja està havent molts canvis, molta normativa, no?, que s'està aprovant darrerament, o que tenen altres tipus d'organitzacions. Potser s'han de crear serveis públics que garanteixin doncs, que la criança doncs, també hi pot intervenir un tercer factor que fins ara, doncs, o no sé, o llars d'infants doncs, que siguin gratuïtes i que siguin fàcils i que no hi hagi llistes d'espera, per exemple. No sé, quins creus que són els canvis potser que es poden fer avui per fer que això en el futur pugui prosperar? Clar, jo crec que a nivell... Bueno, parlo com a mare, com a pedagoga, que la conciliació familiar no existeix. No. És a dir, és una utopia que no sé qui s'ha inventat, però no existeix. En el moment que ets mare, hi ha una cosa que t'acompanya sempre, que és la culpa. I a ell no. I no ho sé per què nosaltres assumim sempre aquesta culpa, no? Quan vas pel carrer, jo m'hi he trobat moltes de les coses que et diuen sobre la teva criatura són dones. I jo crec, a mi m'ha passat com a mare que he hagut de fer com una revisió de tota l'educació que a mi m'han donat, tots els patrons que jo he vist a casa, i preguntar-me si jo és el que vull per la meva filla, no? Frases com, no, no, aquí calladeta i aquí sentada. No, no, aquí bona minyona i amb els braços plegats. No, no, ui, el xupet és marrana. No, no, la meva filla no és cap marrana, per tant, per dur xumet, no? Vull dir, totes aquestes coses, tots aquests estereotips, frases que hem sentit, que he sentit a casa meva durant molts anys, t'acompanyen d'una manera que és que les tens tan enganxades a la pell que costa molt trencar i a base doncs, de posar límits. No, això no. A mi m'espanta moltíssim i sempre li diem a la nostra filla el fet de donar afecte a canvi d'algú. Correcte. És algú que m'aterroritza, no? Obligar a fer un petó d'una criatura, mai. Exacte, o a canvi d'algú. No, no, és que si no me fas un petó no t'adonaré això. No, no, és que si no em fas un petó m'enfadaré i em posaré trist. No, no, escolta, enfada't, marxem. Vull dir, no, trencar totes aquestes coses que s'han dit tradicionalment durant molts anys, que no n'ets conscient, o sigui, jo no n'he sigut totalment conscient fins que ho he vist reflexat en l'Èlia, no?, la meva filla. Trencar totes aquestes coses, vull dir, és una feina de formiga dia a dia que has d'anar repetint, posant límits, no, això no, això no es fa així, això no ho volem així, no? I és un esforç i tota la càrrega mental que portem nosaltres, clar, moltes de les coses, per exemple, referents a la meva filla del menjar, de roba, de canvis i tal, es dirigeixen sempre a mi, primer, no? I jo dic, no, és que ell també és el seu pare. Vull dir que té la mateixa responsabilitat, correcte, el mateix dret, sí, la mateixa sí, veu, la mateixa... Vull dir que som iguals els dos, vull dir que no és res que hagi assumit jo o que m'hagin preguntat, vols això, no? Mira, jo no puc estar més d'acord amb tu i una mica amb el que deies de coses que hem de canviar, bueno, això és superbàsic,
i molt difícil, perquè és el que dius tu, és granito a granito, perquè primer has de començar a revisar les teves creences, no? I què dius de forma quasi involuntària, perquè és que ho tens aquí. I a vegades hem de desaprendre, i a vegades és el més difícil, no? Volem aprendre, volem aprendre, volem aprendre, i jo crec que la base, a vegades, és de no aprenguem res més, un moment, anem enrere i desaprenguem. I llavors ja començarem a formar unes noves columnes, no? De cap on volem anar. Però jo considero que, a part d'això, sí que segurament hi ha moltes coses que es poden fer a nivell d'institucions, el que parlaves, però hem de començar per al nostre cercle, el nostre entorn. Per tant, primer, família, el més directe, amics, escoles... És a dir, ens sembla que no, però els grans canvis són petits canvis molt insignificants que nosaltres fem cada dia. Llavors, si nosaltres tenim unes institucions on te diuen, mira, en el cos de bombers, jo tinc amigues bomberes, en cos de bombers hi han d'haver-hi un puesto per 10 dones. Entenc que és una manera d'obrir camí i deixar que les dones entrin allà. Però el problema que hi ha és que tu com a dona has de saber molt bé que tu no estàs allà perquè hi hagi un forat per tu per ser dona, sinó que el que tu estàs allà perquè ets competent i saps fer la teva feina. Llavors, per arribar... És a dir, tu tens allà el forat on et poden col·locar, però jo sempre he dit que no estic totalment d'acord amb només fer això. No. Perquè no és real. És a dir, i tothom, el teu entorn, de clar, aquesta l'han col·locat aquí perquè, clar, hi havia 5 places que es havien de col·locar. No, és que potser cal que siguin, que hi hagi dones bomberes perquè tenim unes habilitats comunicatives. Totalment. I una manera de prendre decisions. Exacte. Que és diferent, és perquè diferent. Ens han socialitzat diferent. Exacte, i a lo millor potser una dona dirà, ei, tio, que jo tinc una visió estratègica brutal i sabrà molt bé com apagar un foc i per on ve el vent i tal i qual, i a lo millor no tindrà la capacitat de potser arrastrar a una víctima, i un home igual. A lo millor hi haurà un home, doncs, que també li passarà com la dona. És a dir, ens hem d'oblidar de les tasques que fa cada un i valorar-nos per dir, davant tinc un professional, aquesta noia, aquest noi vol ser bomber. Quines característiques té? És a dir, hi ha d'haver-hi cabuda, però no perquè es fan uns forats en uns llocs estratègics perquè quedi molt bé de cara a la galeria i mira, tenim tantes dones, sinó perquè realment es valorin aquestes capacitats. És que això va molt lligat, penso, en quan es van començar, quan es va modificar la LOREC, la llei electoral, sí. I es va fer, doncs, que cada 5 membres de la llista hi hagi d'haver, cada bloc de 5 hi ha d'haver mínim 2 dones. És important, és que no estem parlant de blanquejar les dones i de tenir dones florero. No, és que com podem fer polítiques que pensin en tota la societat si no hi ha dones que facin polítiques? No? Superimportant. Clar, és que el problema és que totes aquestes lleis les fan homes. No? Les lleis de labor, qui les fa? Clar. Sí, no? Sí. T'han violat quan has tingut 15 anys i t'has quedat embarassada, què fas? No, amb aquell bebè que... Finalment. Jo recuperant això que deies, Anna, o sigui, també essencial per mi, com, i també en la línia del que deies tu, no? Com de tenir la primera... O sigui, que l'impacte directe ha de ser com en els cercles petits, com tenir una xarxa, perquè si no, o sigui... Bueno, o a mi em costa molt aguantar sola. Clar. Llavors, no, és, clar. O sigui, és vital com repartir-se els pesos perquè vaja. És molt difícil, clar. No. Anar sol és molt dur. Sí. Molt dur. Bueno, fer comunitat, no? Clar. Al final. Clar. Avançar juntes. Sí. I, de fet, jo sempre penso, ara potser em tiro a la piscina, però jo crec molt, encara que encara no hi he arribat, no? Però crec en la maternitat també distribuïda com una xarxa. O sigui, de vegades per una parella també és molt dur i potser si hi ha un entorn... Totes tenim un entorn que és el búnquer, no? Doncs crec que si ens ajudem en diferents moments vitals és molt més sa, també per l'infant, fins i tot a nivell de compartir coneixements amb persones diverses i diferents maneres de veure menys tancades de vegades i també entendre doncs, aquest compartir com a societat, que tampoc... No sé. Bueno. Jo sí, considero que al final hem de fer molts canvis a la societat que estem visquent. Per què? Perquè estem visquent en una societat, en molts aspectes, que parteix d'unes bases molt arcaiques i molt antigues. On família tancada... Família tancada. I, lògicament, en pocs anys hi han coses que abans semblaven impensables que ara s'estan veient ja com més normalitzades i el bo és que molts nens ja no donen cap importància si... Mira, el meu amic Pau té 2 mames. El meu amic Dan, saps? Llavors, això ja és una cosa important que hem de tindre en compte, però s'han de fer molts de canvis. I jo crec que és la manera, i ho veiem ara per canviant totalment de tema, amb el tema de sostenibilitat, economia, tal. És a dir...
ha de canviar totalment. Clar, però sempre anem tard. En sempre el tema de la sostenibilitat, tard, sempre anem tard. Tota la vida anem tard. I no és perquè no hi hagin indicis de que això ja havia d'haver començat a fer canvis abans, però sempre anem tard. Per què també anem tard? Perquè moltes vegades la gent que decideix i que està dalt ja li interessa que estiguem com estem. L'estatus quo. L'estatus quo de tota la vida de Déu i funciona així. Llavors, clar, estem en la mateixa posició de com de fer la revolució amb granito a granito, granito a granito, però és el que realment canvia les coses, la base, la base i el granet, granet, granet de cada un. I jo també ho relacionaria molt amb, per exemple, jo amb tema ciclisme, de hem fet un grup de dones i només sortim dones i els homes no poden venir. Malament. És a dir, està molt bé que tu tinguis un cercle on realment totes les grupetes, quasi totes, són d'homes, si trobes per la carretera. Totalment. Vale? Jo he anat sempre entrenant en grupetes d'homes i està molt bé de dir, ostres, perquè tens altres coses que no tenen res a veure. Per exemple, l'anatomia d'una dona no té res a veure amb la d'un home, la roba, el ciclisme, les lesions que pots tenir. És que és molt diferent. Llavors, clar, tu li preguntaves a un tio... escolta, perdona, jo què haig de fer? M'haig de posar vaselina? No m'haig de posar vaselina? Roba interior? A veure, no té res a veure el que jo tinc aquí sota el seient, saps? A sobre el seient a el que tenen a ells, no? Llavors, aquest és el problema de que sí que necessites un entorn que t'aguanti i que et porti, però sense excluir-los amb ells. Per exemple, jo quan vaig formar part d'aquest grup que els vaig dir jo m'apunto, però han de venir homes. Ostres, van començar com a normalitat a sentir parlar, que nosaltres parlàvem de és que clar, quan tinc la regla i vaig amb el mallot fins aquí dalt i estic fent un Ironman, i com m'ho faig? Ells no tenen aquest problema. I van aprendre a normalitzar-ho i a saber explicar a amigues, companyes, parelles o una amiga que feia ciclisme, coses que no en tenien, però és que ni idea. És que hi ha moltes coses que és desconeixement, que no sabien res. De fet, abans, quan parlaves de la roba, he pensat en el ciclisme és molt important el tema de la fricció. Home! I clar, si no tens una roba que s'adapta al cos que tenim, no? Que tenim pits, que tenim una cadera que s'eixampla i una cintura que s'estreny, la fricció ens juga totalment a la contra. Total. I sembla que amb 2 grams canvia com de la nit al dia. Doncs aquest petit respecte, no? De totes tenim dret a poder estar amb la màxima comoditat fent allò que ens agrada i també la nostra professió. Clar. Una mica ja per tancar, si us sembla, m'agradaria tancar una mica aquesta taula rodona amb un missatge, potser en clau esperançadora, no? Un missatge adreçat al futur, de, no sé, si hi ha alguna proclama que creieu que pugui ser interessant o no sé, aquelles que vindran, doncs, com creieu que s'hauria de fer doncs, per tenir una gestió millor del futur? Com vosaltres creieu? Mira, jo una mica ja ho he dit abans, però crec que el més important és dir-li a totes aquestes dones que encara potser són nenes, o totes aquestes dones que estan anclades en una situació complicada, que ens estan sentint i diuen, oh, que bé, però és que jo em vull empoderar, però no puc, no? Crec que el més important és treballar amb saber qui ets, què vols, i el que deia jo abans de dir... no hi ha ningú ni res que pugui decidir el que tu vols fer i qui seràs. Ni un home, ni una dona, tampoc, però menys un home. Llavors, estimació a una mateixa, molt de treball en aquest sentit, empoderament en el sentit d'agafar i tindre un bon cercle, una bona comunitat que quan tu dubtis et pugui ajudar, és a dir, els puntals, els reforços, però el més important és a dir, tu pots ser qui et doni la gana, tens el món als teus peus i pots ser el que tu vulguis, sapiguent les teves limitacions i les teves realitats. I no vulguis fer alguna cosa que fa un home pel simple fet que ho fa un home. Superimportant. Sigues tu. Si ets forta, valenta i corres i ets molt d'allò i t'agrada escalar una muntanya, l'escales. Si no, i t'agrada cosir i t'agrada quedar-te a casa i estàs a gust amb aquesta feina, queda-t'hi. És a dir, descobreix qui ets i vés a por ello. I que ningú et digui res, ni que tens que ser tan forta com un home, ni que no pots cosir perquè si no, no sé què. No, fes el que et doni la punyetera gana. Però amb un recolzament, amb un autoconeixement i amb un treball diari. Molt bé.
Jo crec, mira, rescatant això, ho lligarem tot. Jo crec que és molt important tot això que has comentat ara, i a nivell educacional, clar, és superimportant com acompanyes, no, aquest autodescobriment i autoconeixement, i com es reafirmen com la personalitat, no, dels nens des d'aquest acompanyament. Jo crec que és molt important que ens falta empatia. Falta molta empatia en el món, falta obrir la ment, no anar així, no? Com borregos, que al final ens atropella la vida perquè anem seguint un sistema que ha arribat a un moment t'abandona, el sistema t'abandona la societat i et sents sola moltes vegades, no? Jo crec que és molt important això, el fet de tenir veu, d'unir-nos, de no anar ningú en contra de ningú, és a dir, el feminisme no és a l'excloure ningú o el posicionar-nos en un altre lloc, sinó el caminar junts, no? Al final per un bé comú. Jo, o sigui, totalment, tenen molta raó, parlen molt bé. Totes parlen molt bé. Però això, sobretot això de l'autoconeixement, crec que és vital, i per poc espai que es pugui, perquè això també hi entra més... O sigui, clar, és molt fàcil dir que t'autoconeguis en unes circumstàncies i amb unes casuístiques, però crec que, jo què sé, escoltar-se i sobretot com no perdre les ganes com de remar encara que vagis al revés, perquè, vull dir, s'ha de tirar i és responsabilitat de tothom. Molt bé. Important, el que acabes sí. de dir. Jo crec que sí. És veritat, remar i remar. Sí, anar-hi. Sí, és que no hi ha més. Doncs bé, Anna, Mercè i Maria, moltíssimes gràcies. Tanquem aquesta taula rodona. Jo crec que ha estat, no sé, almenys autocomplaent, no? Sí. Sí. Espero que la gent que ens segueixi i ho escolti doncs, també li sembli positiva. Ha estat un plaer. Moltes gràcies a Ràdio Tordera per la seva col·laboració i tanquem aquesta taula rodona amb tres referents en el marc de la Diada del 8M organitzat per Òmnium Cultural al Maresme. Gràcies. Gràcies. Gràcies.